Alquería Julià, Casa de la Música. Bankia posa en marxa un projecte valuós per a la ciutat de València: la restauració i l'acondicionament de l'Alqueria Julià. L'Alqueria Julià és un edifici del segle XVII ubicat al barri de Nou Moles, dins del districte de l'Olivereta de València. Propietat de Bankia, va ser declarada bé d'interès cultural l'any 2007. Està considerada un dels escassos exemplars d'alqueria valenciana del segle XVII que sobreviuen. Es tracta d'un edifici de dues plantes, amb una torre de dues altures i un jardí. Al seu interior conserva interessants elements arquitectònics i decoratius, com ara un vestíbul amb arc rebaixat al centre, una representació de l'Ecce Homo en rajoles a l'entrada, un sòcol de rajoles de finals del segle XVII a la planta baixa i sostres amb motllures geomètriques i petxines a la planta primera. L'alqueria allotja un dels pocs exemples d'esgrafiat a interiors d'habitatges, mostra del seu esplendor de finals del segle XVII. El seu estat actual requereix una intervenció per tal d'assegurar la seva supervivència i el seu aprofitament com a centre cultural i social. Bankia, dins del seu programa Escolta València, emprendrà la seva restauració amb l'objectiu de convertir-la en la Casa de la Música. Amb aquesta acció, Bankia reforça el seu compromís amb València i amb la música. Després de la restauració, Alqueria Julià Casa de la Música comptarà amb sales, biblioteques, sala de partitures, arxiu, fonoteca i videoteca, aula multiusos, un espai expositiu obert als visitants com a centre d'interpretació de l'edifici i un nou auditori sota el jardí. Un espai on passat, present i futur es troben, al qual la tradició i la innovació van junts de la mà. Alqueria Julià Casa de la Música es transformarà en un centre musical obert al barri, a la societat valenciana i als visitants. Es convertirà en la seu de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Gràcies a Alqueria Julià Casa de la Música, la Federació podrà impulsar l'activitat del seu centre d'estudis i comptar amb un espai permanent d'assajos per a la banda i l'orquestra federal. A més, serà la seu a València de l'Orquestra Simfònica de Bankia. L'alqueria continuarà oberta al barri de Nou Moles, els veïns del qual han gaudit històricament d'ella. Va allotjar el Col·legi de Santa Bàrbara fins a principis dels anys 90. Més tard, van fer ús d'ella associacions culturals i recreatives de col·lectius veïnals, les quals hi van dur a terme les seues activitats. Alqueria Julià Casa de la Música seguirà a disposició d'estos col·lectius, recuperant el valor que ha tingut durant anys per a ells i donant suport a la sensibilitat cultural del barri. Alqueria Julià Casa de la Música és un decidit suport de Bankia a la ciutat, a la música i als veïns del barri, amb la recuperació d'un edifici històric de gran valor, no només arquitectònic, sinó també social i cultural, a més d'una ajuda al seu desenvolupament econòmic.